i aprovat per la Mesa General de Negociació el maig del 14. Hi ha un acord de govern per aplicar-lo el 2015, agost de 2015, i també hi ha instruments tècnics. Tot aquest període, que veieu que és més d'un any, entre l'aprovació la, de la Mesa fins a l'acord de, de govern, doncs, eh, va estar dormint el sueño de los justos. Eh? Vull dir que, d'alguna manera, fins que l'acord de govern es va desenvolupar. Diu-se que en el període aquest de, des de l'entrada en vigor al mes d'agost de l'any 2015, eh, en el tema de sol·licituds hem tingut un total de set sol·licituds per a algun tipus de desatjament de, de d'aquesta naturalesa. D'aquestes eh, hi ha hagut dos que han donat indicis per tant, vol dir que s'han fet les actuacions posteriors que són molt semblants en el sentit de, de, de l'assetjament psicològic laboral, d'un expedient disciplinari, etc. No? Tres, que d'alguna manera no es van veure indicis i una era un altre conflicte i l'altra no va haver consentiment de la persona afectada. Eh? I llavors, com que no hi havia consentiment, no es va poder investigar com a assetjament sexual, però sí que va haver una actuació a dins de, del departament afectat per tal de que es, fes una intervenció. Eh? I, i, em consta que, que, que es va dur a terme. Per tant, vol dir que eh, set casos en, en un parell d'anys, doncs, bueno, no arriba, dos anys, no sé si és molt poc, però vull dir que comparativament no, doncs, eh, els resultats han estat en aquest sentit molt més contundents que en el tema de l'assetjament eh, psicològic laboral. No? Llavors, entre algunes de les coses on tenim el comandament, que m'agradaria destacar en quant a aquest... Ja comencem. No funciona. M'agradaria destacar algunes idees, no? Eh, clar, abans aquí algú, algú ha fet una pregunta sobre eh, què passa quan algú tal, no? O sigui, eh, què, què és el que hem de considerar eh, el tema de, de l'assetjament sexual o la, les diferents tipologies? El que fa el protocol és entrar en definicions. Entren de, en definicions perquè ens trobem amb en, en conceptes que, que inclús alguns d'ells són molt novedosos, no?, i, i, i per tant vol dir, vol, vol dir que hem de fer tots un reciclatge en quant a, a aquestes situacions. No? A trobaríem el, el, el més genèric, no? que, que seria el sexual, no? que eh, la, la, idea és que eh, el que es manifesta és que de decidir, això ho diu el protocol, que una determinada conducta és sexualment indesitjada, fix, diu, correspon sempre a la persona receptora. Eh? I aquí s'abasten Eh, eh, qualsevol comportament verbal, no verbal o físic d'índole sexual no desitjat. Eh? Clar, però aquí hi ha, hi ha un ventall molt important que quan un mira els, els instruments eh, tècnics que profunditza una miqueta més en el que serien algunes d'aquesta de, de, de definició traduïda en quant a conductes, doncs clar, eh, es troben conductes des de fer bromes de caire sexual o compliments ofensius, es pot considerar un tema d'una conducta d'assetjament, o inclús es parla d'invitar de, eh, de forma persistent a participar en activitats socials o lúdiques, tot i que la persona hagi deixat clar que les invitacions són indesitjades o inoportunes eh? a, a situacions molt, molt, més, diríem, molt més greus. Clar, això vol dir que eh, és la percepció de la persona que, que ho competeix i més avui en dia amb, amb tots els mitjans que tenim de, de, que sigui el WhatsApp, que sigui el correu electrònic que s'han produït situacions de que al final la, la persona després de reiteradament haver manifestat que no volia eh, cap contacte amb aquesta persona i no necessàriament les, les, els escrits d'alguna manera eren explícits sexualment, sinó només per voler mantenir aquesta relació no desitjada aquesta insistència doncs la persona podria arribar a, a denunciar per, per, per un tema d'assetjament sexual o alt, altre concepte per raó de, de, de sexe, aquí ja, ja seria discriminar una persona eh, penseu en períodes de maternitat, de lactància en quant a la seva capacitat professional i la seva promoció eh, professional entraria dins d'aquest concepte el tema d'orientació sexual, eh, doncs, el respecte en quant a, a l'orientació que cada persona pogués fer en en aquest sentit, sense doncs fer bromes, eh, d'alguna manera, eh, eh, se perquè una persona doncs eh té una una orientació i el, el tema més nouador és el tema de la identitat sexual, que avui en dia es parla molt el tema del, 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 dels transsexuals, de, de dir si una persona ha gestionat el seu canvi de nom i ho té d'alguna manera ja gestionat, seguir-li dient el nom del anterior, no? Vull dir, no, escolteu, vull dir, ja, aquí, aquí són, són temes eh, molt de, de delicats i fixeu-vos que, que aquí ens podem trobar amb, amb, situacions que, que té, eh, per dir d'alguna manera, un, un ampli ventall. Llavors, el que fa el protocol és entrar precisament amb, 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 igual que l'anterior protocol, eh, de, definir eh, el que s'ha de fer i també repartir el que serien competències i responsabilitats. En aquest cas, les investigacions de sol·licituds per assetjament d'aquesta naturalesa dins d'aquest protocol arriben totes a la Direcció General de Funció Pública. I en aquest cas, qui porta la, la iniciativa en quant a la investigació i aquí és una, una diferència en relació al protocol d'assetjament psicològic de volau és la Subdirecció General d'Ordenació Jurídica i d'Inspecció General de Serveis de Personal. O sigui, no passa a la, la Subdirecció de Relacions Sindicals i Polítiques Socials, que era l'altre protocol, que era més de, de tema de, de, de prevenció de riscos laborals. Aquí no, aquí entrem en un àmbit que per la, la gravetat que pot tenir entraria dins el que seria la inspecció, eh? la inspecció general que està ubicada en aquesta subdirecció. I en el, en el cas dels departaments, evidentment també tindran responsabilitats amb el tema de dur a terme totes les actuacions que després d'una investigació es derivin en aquest sentit. Eh? Parlem de secretaris generals, de direccions de, de, de serveis, de serveis territorials o assimilats, d'unitat de recursos humans i evidentment, com que té a veure amb situacions laborals, també hi hauran d'intervenir en quant a les mesures correctores que sorgeixin als serveis de prevenció, eh, que hauran de vetllar perquè d'alguna manera s'apliquin allò que es proposi dins de, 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 de l'informe final. Òrgans de consulta i participació també estan incorporats en quant a informació, no en quant a participació en la investigació, el que serien els delegats i delegades de prevenció, i els comitès de seguretat i salut, perquè entenem de que és entorn laboral i per tant, doncs, és una situació de risc que s'ha generat i de fet en un entorn laboral. Aquí hi ha una diferència en quant a la participació que seria que també és informat no les comissions paritàries de prevenció de riscos laborals, sinó aquest òrgan específic que tenim, que és l'OPI, òrgan paritari de polítiques d'igualtat. Eh? Perquè aquí entra dins de tot el camp de, de les polítiques d'igualtat, també entra en el que és el propi pla d'igualtat que, que ja tenim aprovat i, per tant, es considera que és competent aquest òrgan de fer el seguiment d'igualtat Eh, també es crea un grup de seguiment per ser informat amb més detall de totes les sol·licituds que han arribat, el resultat que hi ha hagut i també les actuacions que s'han dut a terme. Vaig una miqueta de pressa perquè el temps se'ns ha tirat a sobre i eh, una altra diferència important que, en quant a la investigació. Bueno, primers criteris generals, eh, entenem que són molt semblants amb, el, amb els que serien eh, eh, el, el d'assetjament psicològic laboral. No? Aplicació dels principis d'extensió i de recusació, aquí tinc que fer una correcció que abans s'ha manifestat. Aquí posa la llei 39 i és la llei 40, eh? no, no la 39, la, la que regula tot el tema d'extensió de, de, de o recusació. També el tema de confidencialitat és un tema que, que, que en aquest cas inclús pensem que encara és molt més delicat que, que, que l'anterior, no? per, per les connotacions que, que, que pot tenir. Eh, i, i, aplicaria a tots els afectats eh, i també en, el, en els testimonis. No? El consentiment per dur a terme la investigació, estem a, a, a en el mateix apartat d'abans, i acceptació per part de la persona afectada de col·laborar amb les proves i actuacions necessàries que es vegi convenient durant el procés d'investigació. Principi de severitat i participació, estem igual als 15 dies que, que teníem en l'altre protocol i les persones poden venir acompanyades i o assessorades d'una persona de la seva confiança de l'entorn laboral representant dels treballadors o del delegat de prevenció. Aquí, en el protocol, no havíem posat un familiar proper, però en la pràctica ho hem acceptat que acompanyés un familiar proper, perquè penseu que són situacions que d'alguna manera quan una persona s'ha d'enfrontar amb una sol·licitud d'intervenció per aquest camp, eh, afecta molt també la seva vida personal. Eh? i per l'experiència que, que tenim, no és molta, aquests set casos que, que, que hem tingut o que d'alguna manera no, no els hem investigat tots, els sis casos que sí que, que s'ha fet una investigació, la majoria de persones afectades, tant la persona presumptament as, eh, assetjada com la eh, presumptament assetjadora, han vingut acompanyades d'un familiar, normalment la seva parella. Eh? perquè d'alguna manera, vejam, ja, això també són elements de, de tranquil·litat per en dues parts, no? però bé, això, aquesta és la realitat que ens hem trobat fins ara en, en aquest sentit. Eh? I eh, si hi haguessin dades i testimonis falsos, hi hauria la possibilitat d'intervenir per un expedient disciplinari, eh? perquè és molt greu eh, quan hi ha una acusació eh, d'aquesta naturalesa. A l'inici de, de les actuacions és igual que, que el del, del assetjament psicològic laboral. I ara, en quant a, a la investigació, aquesta investigació eh, és diferent perquè aquí no es crea una comissió d'investigació. Aquí el que fa és investigar la Subdirecció General d'Ordenació Jurídica i d'Inspecció General d'Inspecció de Personal. Directament. No hi ha cap comissió tècnica d'investigació. Inve, el que passa és que aquesta eh, subdirecció, a l'hora de fer la investigació s'assessora. De qui s'assessora? Hi ha un marc també el protocol de manera molt directa. No? Personal tècnic de, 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 de l'àrea de prevenció, salut laboral i polítiques socials, perquè eh, amb, amb, diríem les semblances que pot tenir amb les situacions d'assetjament psicològic, doncs hi ha un coneixement tècnic que és important. Després, personal tècnic amb l'especialitat d'ergonomia i psicosociologia aplicada del servei de prevenció d'aquell departament on estigui aquesta unitat, on estigui aquesta persona afectada, i després també per les característiques que té alguns tipus d'aquest assetjament per òrgans administratius o entitats de la Generalitat en l'àmbit de la igualtat i no discriminació d'índole sexual, evidentment. Eh? Pensem a l'Institut Català de les Dones, per una banda, o també, eh, o, ara no sé si és una Eh, direcció o subdirecció de LGTBT. Eh? dir que, que d'alguna manera eh, que són, són entitats que tenen un coneixement que, que poden actuar doncs, en, en poder assessorar eh, la naturalesa de, de, de les conductes que s'estan analitzant i si realment eh, amb aquest coneixement tècnic s'enquadrarien doncs, en alguns d'aquests conceptes que tan, apareixen tant en el protocol o apareixen en els instruments tècnics. Els instruments tècnics es basen bàsicament en les entrevistes a les persones afectades. Eh? I normalment l'ordre sempre és, en primer lloc, la persona sol·licitant, la que fa la, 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 la sol·licitud d'intervenció, és a la primera que s'entrevista, llavors el que marquen els instruments tècnics seria tota una, una sèrie d'aspectes a tenir en compte quan es fa aquesta entrevista. Si quan parlàvem, eh, i abans la Laura l ho l ha dit en el tema de les investigacions dels casos d'assetjament psicològic laboral, eh, teníem que ser molt eh, rigorosos, però també al mateix temps crear l'ambient més favorable de, de respecte cap a la persona eh, o les persones afectades. En aquests casos encara s'ha de ser molt més Eh, exquisits no? en, en aquest tema perquè pensem de que són temes eh, personal, personals que, que, que fan molt de dolor, eh, fan molt de, de mal i, i que costa inclús davant d'estranys de, de, de eh, explicar-te, no? I per tant, llavors, vol dir que eh, no hem de caure aquí eh, ni amb la manera en què es fa l'entrevista ni, ni tampoc amb l'entorn que es fa aquesta entrevista, Eh, que es pugui sentir la, la, alguna de les persones doncs, agredida, intimidada, o que eh, inclús eh, amb expressions o gesticulacions de que no ens creiem el, el que ens està dient, o inclús d'arribar a voler a, a, a rebaixar la importància de, de, del que està dient. Eh? Perquè eh, la persona que, que fa una actuació d'aquest tipus realment és perquè eh, té raons sòlides per, per, per fer-ho encara que es fos, pot haver motius que, que, que bones, hauríem de, de, de veure però en principi quan es fa hem de, de presumir que hi ha raons sòlides i que li ha afectat molt personalment i per tant per això fa aquesta intervenció respecte total també a la persona presumptament assetjadora que en aquest cas sabeu que eh, hi ha aquí un, una, la càrrega de la prova cau en mans de la persona presuntament assetjadora. és a dir, haurà de demostrar que d'allò de que se l'acusa no ho ha fet. I aquí és molt diferent el que passa amb l'assetjament eh, psicològic laboral que, que és al revés. Clar, quins, eh, en, en els casos que ens hem trobat per l'experiència, a part o a més a més de les declaracions que hagin pogut haver, què, què se'ns ha subministrat com a prova? Doncs aquí ens hem trobat que hi ha, hi ha hagut des de converses telefòniques gravades, whatsapps o correus electrònics. Per a qual cosa, en molts casos que inclús eh, la, la persona presumptament assetjadora eh, negava els fets, doncs com que la, la, la persona presumptament assetjada havia guardat els correus electrònics, doncs clar, hi ha l'evidència, llavors no és que això o les gravacions s'utilitzin com a prova, però sí que les gravacions ajuden a rebatre arguments que pot posar una persona dient que, que no ha fet res. Després una altra cosa seria el tema de la intencionalitat o no que, que podia haver, que aquí no entraríem a, a fer cap tipus de, de valoració, sinó que els fets objectius són els que d'alguna manera tindrien el, el valor. No? Eh... Llavors, el resultat final d'aquesta investigació que es porta a través d'aquesta subdirecció és diferent en el tema de l'assetjament psicològic laboral. Sabeu que el psicològic laboral acabava amb una resolució de la directora general de Funció Pública. Aquí no hi ha una resolució de la directora general de Funció Pública. Aquí hi ha un informe. Va, això té importància o té efectes o conseqüències en quant als eh, passos posteriors perquè aquest informe no és recorrible. És purament un informe que s'eleva a la secretaria general i llavors ara la secretaria general és quan haurà d'actuar en conseqüència amb el que diu aquest informe. I evidentment la conseqüència, eh, com en el cas de l'assetjament eh, psicològic laboral, doncs si hi ha indicis que d'alguna manera eh, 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 ha quedat palès finalment els fets inclús de vegades ja inclús la, la pròpia persona eh els els el, els acceptat davant de, de les evidències, no? Eh que s'obri un expedient disciplinari eh i a més penseu que, que que és una conducta en alguns casos pot ser inclús una conducta penal, que exemple, això seguiria una altra via, però en altres casos no arribaria a conducta penal, però sí que arribaria a, a un tema de règim disciplinari. Eh? i per tant eh, les actuacions alhora, seria del departament en, en aquest sentit i bé, no volia entretenir-vos de més perquè ja ens hem passat de, de temps però sí que si voleu fer alguna pregunta sobre, sobre aquest últim apartat i si no ja fora de temps allà hi ha una pregunta, allà al fons